El que hem pogut observar és que l'actitud de Catalunya Nord de cara a Catalunya Sud ha canviat a partir del moment que la situació econòmica a Catalunya Sud ha esdevingut millor que la situació econòmica a Catalunya Nord. Per tant, aquí també, si aquesta independència correspon a un progrés econòmic que es veu, evidentment que la gent d'aquí ho veuran amb molta més simpatia i se n'aproparan potser una miqueta més. Si això, en contrari, es traduís, i això no ho sabem, per problemes financers encara més grossos deguts a la independència, llavors aquí jo crec que la gent no s'ho miraria de la mateixa manera. Aquí la gent actua molt, finalment, molt més en funció de l'interès econòmic que hi ha a apropar-se del sud que pel fet que el sud defensin la identitat catalana. Hi ha molt poca gent aquí que siguin sensibles a una defensa de la identitat catalana, sensibles fins a acceptar uns problemes financers. Al sud ens podrien trobar amb gent que diguin jo l'independència estic d'acord encara que hagi de guanyar 30% de menys cada mes. Aquí, evidentment, si és qüestió de guanyar 30% de menys cada mes, hi ha molt poca gent que estan d'acord per fer un pas cap al catalanisme o la catalanitat. Doncs, l'influència serà funció del que hi hagi. Ara, però a nivell econòmic, aparentment, perquè és una de les raons també perquè hi hagi més independentisme als darrers anys, una Catalunya independent tindria més recursos econòmics, no? Sí, sembla que sí. Doncs hauria d'anar millor a nivell econòmic. Sí, això és el que diuen, jo no ho sé, però no conec prou bé l'economia per afirmatiu aquí sobre. Però bueno, doncs si hi ha això, pot haver-hi però em sembla, per dir l'interès que la gent tindrà en relació amb Catalunya Sud serà funció d'aquesta relació financera. Això em sembla que és molt important, això. Però, per exemple, aquells que reivindiquen la catalanitat aquí al nord, sí. El fet que el sud siguin independents, això canvia? Si al sud les coses van bé, el que deia, com tu, se suposa, evidentment que hi haurà, serà més fàcil defensar la catalanitat aquí. Això em sembla que sí. Sí. Després hi ha el problema que se pot plantejar, que el problema de dir és que hi haurà aquí un sentiment catalanista, independentista, molt més fort que el que existeix actualment. Depèn aquí també de l'atracció econòmica que podrà representar aquesta Catalunya Sud. Jo crec, malgrat tot, crec més en una unificació de Catalunya que en una reunificació de Catalunya. M'explico. Veiem. Creure que puguem ara reconstruir el que hauria estat una Catalunya sense el Tractat del Pirineus, jo no hi crec gaire. Per què? Perquè tenim aquí tota una població molt important que ve de fora i doncs imposant a aquesta gent d'esborrar tot això i de repartir sobre les mateixes bases que el sud, per exemple, fer una Catalunya unida amb una llengua catalana oficial tant al nord com al sud, això em semblen coses perfectament utòpiques. Per contra, el que sí que crec, per això dic que crec en una unificació de Catalunya, és que a poc a mesura que les fronteres se van esborrant, les mentalitats es vagin apropant, la gent vagin parlant cada vegada més entre ells i que les relacions siguin cada vegada més fortes, fins a un dia potser sí aconseguir que unes entitats, tot i essent en estats diferents, puguin col·laborar a tal punt que el que està passant amb Europa, que finalment esdevingui igual viure a Perpinyà com a Barcelona. A Llorenç Planes, parlem en termes polítics. Per exemple, la unitat catalana, per vosaltres seria una bona notícia la independència a Catalunya? Evidentment. Jo no puc parlar en nom d'unitat catalana, però em sembla que no corro cap perill que cap company em contradigui si dic que sí, que evidentment seria una bona cosa per tots els que defensem aquí una opció catalana. Clar, perquè, i sobretot si les coses anaven bé, perquè diguem, bueno, que es veu que un país català pot viure, sí, evidentment. Doncs la independència del sud seria bona per la reivindicació catalana al nord. Sí, i bueno, unitat catalana, jo crec que
tots els companys estarien d'acord per dir que nosaltres desitgem la independència de Catalunya Sud a partir del moment que els catalans del sud la volen, això és evident. I amb la independència al sud, els partits catalanistes tindrien més militants aquí al nord? És aquí que cal veure, és el que deia jo, depèn potser de com la gent d'aquí ho percebria del punt de vista de la relació econòmica, perquè jo veig gent aquí tot el canvi de mentalitat que hi ha hagut de cara al català i tot el canvi de mentalitat que hi ha hagut durant aquests 50 anys han vingut d'aquest progrés és el moment que Catalunya Sud ha esdevingut, que la gent a Catalunya Sud han tingut un producte interior brut superior i fins i tot aquests anys molt superior a Catalunya Nord, que tothom s'ha abocat i tothom cap a Barcelona i tothom ha fet grans elogis de Barcelona i tothom ha trobat molt bé de parlar català. Doncs aquesta dimensió econòmica és important. Llorenç Planes, per anar acabant ja, recomanaríeu als elegits d'aquí al nord que es anessin preparant per aquesta possibilitat de la independència al sud? Em sembla que, tot i el que hem dit al començament, em sembla que això és una possibilitat. Evidentment que està bé que si la gent s'hi preparin, en tot cas estiguin a punt a prendre les decisions que cal si aquest esdeveniment arriba. Que evidentment pot arribar més o menys d'hora, pot no arribar o pot arribar en formes d'una cosa que no serà ben bé una independència o que serà més que la situació actual, etc.